És el mapa nazi, no? Sí. L'últim que vam posar, és carós. Que guai. Com es canviava el sexo? Jo tinc espietat. Uau, tu has de canviar abans. Altíssim, no, el següent. Altíssim el tens, jo no puc passar. No ho sento vosaltres. Gus, que puta. Ara no me sentiran. Gus, capullo. És que tinc el Discord baixadíssim. Gus, capullo. Puja el volumen del joc, puja el del disc. Ah, puto mallorquí. Però el Richard no hi senties? No va bé. Ara 27, tico. Què fem? Anem a? Jo sóc ja. Vale, vale. Però per què aneu ahí? No va bé. Jo estava bé, però... Què és millor? Trenqueu les paus. Trenqueu les paus? Clar. Clar, tio. Trenca l'espawn si aneu a... I què? Oh, que és molt més difícil de controlar. Suta. Hòstia. És que no ho saben, tio. No ho saben. Dios, vale. No, sí, l'espawn, tranquil, que no està trencat, eh? Hem matat per darrere. L'espawn dius les... les L. Sí, l'espau. La salle. Capturamos Berta. Hem matat tots, ja està llena Berta. Xiu per darrere. No, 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 no! Vaya puto aim de merda, tio. Vaya puto aim de merda. Oh, vull capturar Berta, porfa. Va, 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 vinc, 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 vinc. Vale. Puxem, puxem, puxem pel mig. Ah, que està darrere, tio. Va, tio. No dono una bala, eh. Manco. Home, aquest mando, la veritat és que sí. Està bastant bé, eh, per això, el mapa. Van per biblioteca. Això és esquerra o dreta? Joder, un conyo sé on és això, saps? Joder, tio. Esquerra, no, dreta. Sí, sí, esquerra. Bueno, depèn d'on mires, clar. Tu, que em tiro esquerós. L'he matat a Miracle. Doncs mata-la abans, Miriam, que m'ha matat. I'm so sorry. Oh, what? O sea, que falta tota aquesta merda? Te has estado un pavo aquí davant tocadíssim. Ens prenen en Basilea. Uaaah. Sí. Ens prenen en Basilea. Què és Basilea? Berta. Bravo, bravo. És que no sé per què li han ficat bravo, és horrible. No, Berta, Berta. Ai, Berta, perdó. Perquè és el que deia abans, suposo. Sí, Berta, es deia el punt. Acabo de mentar un campero tope d'espectacular. Gus, Gus, ajuda'm a capturar. Uau, estic tocadíssim, tio. Controlo per aquí, jo. Ja tinc kill cam, ja tinc kill cam. Tu, a C, a C, a C hi ha dos, tios. Ja. Joder, fallat dos puto les bales. Oh, però ja tenim l'espawn aquí. He pillat kill cam, eh. Va anar bé, va anar bé. Oh fuck, tio, pensava que matava el de l'esquerra. Ah, que tinc el silenciador, no me'n recordava. Bona. Jo no sé què ets allà, tio. Em sembla que és amb la V. Jo tinc aquí patat ratolí. Però no acotxilles, eh? El ratolí no, és el 2. Acotxillant és el 2, tio. Ah, l'acotxillant la Q. Jo no entenc com penya sense... Els hi vaig a fer, eh? Que deixa... Menjant-te, eh? What? I ha mort? Però qui l'ha que... Uau, uau, uau! Tu, si vas amb Franco, tens menys vida o alguna cosa així?
No, però l'últim l'únic Franco bo és l'últim, que no et dona hitmarker. En serio? Sí. Sí que apunta super lent, no? Oh! Hi ha un puto no. Campero, tio! Hi ha un campero C! Mateu-lo, per favor. On està? A la finestra... No sé, tal qual entre C, a la finestra d'alta a l'esquerra. A la dreta, vull dir. M'he matat. Que teu killcam, eh? Que teu killcam. Algú la pot gravar? Quina puta! Estic gravant, tranqui. Ullo! Ei, que bona. Mira, mira, mira aquest. És que no estic acostumada. Mira'l, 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 mira'l. Yuhuu! Hola! M'hi apuntaves. Uala, uala, què ha sigut això? M'hi apuntaves. És un màquina, tio. O sea... Puto the fuck? Ens han canviat. Vaig a pa de C, vale? Ves patrulla, Ever, eh? Sí, al pescaïlla, vaya màquina. Ever, allà les bales, en plan, així del chill. Algú pot tornar a la granada? Ah, que es pot tornar? Que m'entarà. M'ha fet una... T'ha matat, m'ha fotut una violada? No, la jugada que acabo de fer no és normal. Jo he lagejat. No és normal de jugar a jugar. Espectacular. És que entre que gravo al Discord, a l'internet de merda. Em peta això, eh? Tenemos Berta. Tenemos Berta. Puta, no vinguem prou. Merda, quin merda. Joder, su puta madre ja. Que asco de mano. Oh! Estan pillant, ens pillaran a de xipot, ja. N'hi ha un tio de vore. Ja, ja. On? Ah, m'acaba de matar un tio d'allà. Sí, per allà hi ha gent, eh? Mira, mira, mira! Quin marker, tio. Estàs jugant amb Franco. Sí, és que dona pena aquest Franco, tio. Jo tinc el segon. Ja tinc kill cam. Ho agrego. Sí? Ja ho veureu. What? I em maten de l'esquena, mirem. Uau, que mal. Joder! Tres, dos hitmarkers aquí. Dios, pero que está pasando aquí. Vale. No me lo creo. De res, eh. La chat de allá, ¿saps? He pillado algo, para de arriba. Tira también de reconocimiento, eh. Miriam, una cosa. ¿Et quedes en jo a fer i que aturen ràpid? Es que estic netejant la gent. Li acabo de fer... Hitmarker de la puta cara, tio. Literal. Puta Míriam, tio, jo esperava que se quedés en jo i la tia caminava, saps? No sé, m'he anat a matar gent, vale? M'he quedat a res de poder-lo... Compte, hi ha un, eh? S'ha m'ho tocat. L'han matat? Ah, sí. Sí, ja l'he matat, sí, ja l'he matat. Vale, vale, vale. Tu, li estan pillant pallissa, eh? O sigui... Sí, sí, ho estic... Joder, per la puta esquena, tio, tot el rato, rates immundes. Que va. Vinga, home. Hi ha un pau amb una escopeta, cabrón. No pot ser, tio. Tratamente, tio! Eh? M'ha trolejat un del nostre equip. Crec que ha sigut el Pescadilla. Estan allà, César? Ja està, morts. Vale, bueno. Uaaah, tio. Quin fàstic fot l'escopeta aquesta, eh? Que asco de joc, me cago en Déu, per què ho descarrego, tio? Tio, gust. Gust. Que el cotxe em va ser la puta sida, sempre, tio. Ha fet una de puta. No me lo creo, tio. Tenim tots. Sí, sí. Hòstia.
Bona. Ai, Déu meu. Quina rata tenia la PPH, tio. Capturat, merda. Vaig amb el César. Ataque. Ah, estàs fatal ara. Oh, he guanyat. Míriam, estàs gravant, no? Sí, ho he gravat tot. Vale. Oh, vinga ja, tio! O sea... Que crac. Que crac. Gol? On està? Ah, mira, ah, la dreta, mira. La dreta. Ole. Tio, tio, o sigui... Tu, quasi tu fales, tio. Vaya puto crac, no? Va, no, tio, són... però... O sigui, no he trigat tant, el que passa és que es ralenteix. O sigui, almenys t'has fet que se't vagi menys l'aimbot, tio. I el damunt d'aquest darrer! És el que tenen, Franco. ¿Te has divertido? M'has sortit si m'he divertido. No sé. Està bé. Tu, posava un hardpoint, sisplau. Vale, va. Mira, puja a nivell 11. Bueno, deixo de gravar aquesta partida. I se grava la següent. Aniré gravant les partides, vale? Opa, qui té d'ajuda?